Aquell que els Lakota anomenen Hauka toca el tambor amb el vent per crear trons. Amb els trons arriben els llamps. I amb els llamps arriba el foc. Jo no sento cap tambor. A tots els aparells ens acaben d'informar d'un incendi descontrolat. Vinga, va! Comencem a carregar! Ha arribat una tempesta elèctrica. Allà crema, companys! Vigileu l'alçada! En Crabhopper, el corredor de coses? Crabhopper! T'imaginava més gran, però és igual. Gràcies. Tu vas venir aquí per fer-te avió de rescat. Ui, ui! Mira, que els hi tirin fang no els hi agrada, als campistes. I una festa a l'Albert sí que els fa feliços, als campistes. Ho entens? Et dic que sí! Sí? Què? No entendré mai com és que uns rosegadors de grava com vosaltres podeu saltar d'un avió en perfecte No estat. és veritat! Només saltem quan ens portes tu! Fora d'aquest espai aeri! Ho sento! Ben dit, jefe! Ei, llantes lluents, que acabes de caure d'un B-17, perquè ets una bomba. Oh, camió palet. Arrenca-li el tren d'aterratge. Què? Prova-les! Treu les rodes, Jenny! Soc de Dipper, tothom em diu així. Senyora. Senyoreta. Senyoreta. Senyoreta, sí. Dipper. Dipper. Sí. Sí. Whistler, via lliure per maniobrar. Dipper, prepara per descarregar i vés a davant de l'incendi. Rebut. Senyor Mayday. Aquest paio ha d'escriure tot el que dic? Sí. I això també ho ha escrit? Sí. I això? Sí. I això? Sí. Caso amb el capó. Ho puc fer! Carreguem i marxem. Anem de fet cap al foc! Prepareu-vos. Com està la fauna autòctona del parc? Si aquesta nit ve a la festa, en veurà un munt d'animalots. Tanca l'escotilla. Quina passada! És com el xili de jalapa de la mare, picant.